Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el nostre grup municipal presentem aquesta moció a petició de la campanya ciutadana que s'ha engegat recentment titulada Pel dret a manifestar-nos. Primer voldríem emmarcar i explicar una mica els fets que motiven tota aquesta moció i aquesta campanya. El 27 d'agost d'aquest estiu va tenir lloc al municipi veí de Salt un acte propagandístic del partit Plataforma per Catalunya amb el seu líder Josep Anglada, que venien a difondre els seus postulats racistes i feixistes i xenòfobs. Espontàniament es va organitzar una manifestació pacífica i cívica per mostrar el rebuig a aquest tipus de formacions. El lema de la manifestació era "Aturem el feixisme, Salt diu no al racisme", i va transcórrer pacíficament sense cap tipus d'incident per als carrers de Salt. Poc després, els Mossos d'Esquadra van obrir un expedient contra dues persones de Girona i Salt com a suposades organitzadores d'aquesta manifestació, amenaces de multes de fins a 30.000 euros, al·legant que aquesta manifestació no havia estat comunicada al Departament d'Interior, però sempre sense que s'hagués practicat en cap moment cap identificació in situ durant la manifestació. La CUP de Girona, a més, ens van veure relacionats amb tot aquest cas perquè el nostre portaveu i cap de llista, Jordi Navarro, va ser denunciat per Plataforma per Catalunya, segons ells, com a participant actiu de la manifestació il·legal i sense permisos. Malgrat la informació de la denúncia difosa per la mateixa Plataforma per Catalunya a través dels mitjans de comunicació, a hores d'ara en Jordi Navarro no ha rebut cap notificació formal que el vinculi al cas. Per tot això, nosaltres presentem aquesta moció primerament perquè creiem que la defensa dels valors com la convivència i la cohesió social i la denúncia de la xenofòbia i el racisme són actituds que no poden de cap manera perseguir-se políticament, sinó que tot el contrari, han de comptar amb la complicitat de qualsevol institució que es vulgui democràtica, com és el nostre Ajuntament. Des d'aquest punt de vista, no es pot tolerar l'intent de criminalitzar aquesta manifestació i les persones que van participar-hi. A més, creiem que la denúncia d'aquestes dues persones presumptes organitzadores de la manifestació vulnera clarament el dret de manifestació d'aquestes dues persones i, a més, posa de manifest un grau d'arbitrarietat inacceptable. Precisament pel fet que la marxa no va ser comunicada prèviament, els Mossos no poden determinar que aquestes persones en siguin les organitzadores, ja que no tenen o no han aportat almenys cap prova que ho demostri. D'altra banda, per molt que no s'hagués comunicat, el caràcter pacífic de la marxa i el fet que no generés cap tipus de desordre públic fa absolutament innecessària l'obertura d'un expedient i la denúncia dels suposats organitzadors de l'acte. Finalment, des de la CUP també ens adonem que aquest fet demostra l'existència i l'ús de fitxers policials de caràcter polític, com ja hem denunciat nosaltres i altres col·lectius de la ciutat des de fa anys. Aquests fitxers policials s'utilitzen per controlar i aplicar repressió contra els col·lectius més compromesos i crítics. Ho vam viure personalment el 2007 en el cas de la crema de fotografies del rei d'Espanya, en què es van encausar molts militants de la CUP de Girona i d'altres organitzacions de Girona i Rodalies sense que prèviament se'ls hagués identificat. I ara ho hem tornat a veure en aquest cas. Creiem que aquestes pràctiques no són noves, sinó que són comunes als diferents governs de la Generalitat que hi ha hagut. I de la mateixa manera són fàcils de suprimir si realment hi ha voluntat política, ja que els Mossos d'Esquadra depenen del Departament d'Interior i per tant es pot exercir un control polític sobre aquestes pràctiques. Per això portem també aquesta moció al ple de l'Ajuntament de Girona. Per tot això, doncs, aquesta moció compta amb 5 acords que demanem que es votin en bloc, perquè creiem que són perfectament defensables per tots els partits. Primer, perquè com a Ajuntament hem de denunciar les actituds i els posicionaments de tendència xenòfoba i racista que afavoreixen la divisió i la confrontació en la nostra societat.
tant que parlem de mantenir la cohesió social, doncs actes com aquests, quan es posa, quan es percebeix a les persones que es manifesten en contra de la xenofòbia i el racisme, doncs queda posat en dubte aquesta lluita per la cohesió social. A més, creiem que com a Ajuntament hem de manifestar el suport i el reconeixement a totes aquestes iniciatives ciutadanes i persones que promouen la cohesió social i la convivència als nostres municipis. També ens hem de posar al costat del dret de manifestació i la llibertat d'expressió i manifestar la nostra solidaritat amb les dues persones encausades en aquest cas. I finalment, denunciar l'existència de fitxers policials que s'utilitzen sistemàticament per part dels cossos i forces de seguretat per identificar i encausar persones vinculades als moviments polítics i socials més crítics. Moltes gràcies. Que un partit xenòfob com Plataforma per Catalunya no és present a la ciutat de Girona. I d'això ens hem de felicitar. És preocupant, molt preocupant, que aquest partit tingués representació municipal a Salt. Res que passi a Salt ens pot deixar indiferents. I la convivència de Salt és també la convivència de Girona. Els fets que sovint aquests partits que rossen la via democràtica, o que podíem dir que s'aprofiten de la via democràtica per tenir posicions clarament antidemocràtiques, ens fan els demòcrates trastaballar. Ens costa acceptar que de vegades s'aprofiti la llibertat d'expressió per atacar principis de la democràcia i la convivència. Per això és legítima la llibertat d'expressió. És legítim que els ciutadans puguin manifestar-se davant de persones d'aquesta condició manifestant la seva protesta. Jo no era present a Salt, per tant no conec més que allò que els diaris han explicat. Tot fa pensar que les opinions que es varen dir allà no trencava cap principi democràtic i que no era necessària l'actuació policial. De fet, actuació policial no va haver-hi. Que hi hagin repercussions posteriors, això pot enverinar la convivència democràtica de Salt i sobretot per les persones que s'han manifestat en un sentit contrari al racisme i a la xenofòbia. És cert, però, que em preocupa aquesta moció que no s'hagi volgut consensuar, perquè hi ha algunes expressions que poden fer que aquesta moció no s'aprovi avui a la ciutat de Girona. I és una veritable llàstima. Penso que la ciutat de Girona havia d'aprovar una moció que rebutgés els fets xenòfobs que es van produir a Salt, que manifestés la seva solidaritat amb les persones que poden estar injustament acusades, però el punt de denunciar l'existència de fitxers, és a dir, dir que segur que existeixen aquests fitxers, ens deixa als representants d'aquesta ciutat en dubtes. Poder existeixen, però això hauria de ser els tribunals els que ho diguessin. Mireu, jo m'he trobat en circumstàncies que m'han dolgut molt, com a conseqüència de la llibertat d'expressió. Recordo tradicionals cacerolades el dia de Sant Jordi. Anomenaven tradicionals cacerolades, en què ningú havia convocat oficialment aquesta tradicional cacerolada. En trobava en gent que protestava sobre determinats fets que representants del meu partit havien fet. No jo, com a regidor, ni cap dels que estava a la taula. Molts senzillament manifestaven aquesta opinió. D'altres m'insultaven personalment. D'altres m'escopien. Mai vaig pensar en denunciar-ho. Penso que traspassaven la llibertat d'expressió, sens dubte. La traspassaven. Però prefereixo que algú traspassi la llibertat d'expressió que es limiti la llibertat d'expressió. És molt més costós per una democràcia que es limiti que no que alguns la traspassin. Aleshores, jo sempre he pensat que anàvem al càrrec, com a representant popular, d'aguantar la cassola al nas, d'aguantar l'escopinada i fins i tot algun present aquí que m'insultés. Fins i tot. Bé,
No és perquè em dic Francesc d'Assís també, em dic Joan, en aquella època, quan era l'any 54 que vaig néixer, es posava més d'un nom, i un dels meus noms és Francesc d'Assís. A veure, no és pel nom, no és el nom el que fa la cosa, però penso que és bo defensar la llibertat d'expressió fins i tot d'aquells que de vegades et poden insultar, fins i tot. I per tant, el meu vot serà positiu en els 5 punts. Però em temo que si volíem aconseguir que l'Ajuntament de Girona es manifesti d'una manera contundent per això, la manca de matització que he trobat en d'altres mocions, si l'haguéssim aconseguit, jo penso que la gent que està en aquesta pancarta sabria que la ciutat de Girona és solidària respecte a la llibertat d'expressió i solidària en el seu cas, que el més lògic és que sobreseeixi i òbviament no hi hagi cap multa. Res més. Miri, jo crec que no és la primera vegada que en aquest plenari d'aquest Ajuntament parlem de pronunciar-nos en contra de les actituds xenòfobes i de les actituds racistes. És més, jo recordo un comunicat firmat per tots els portaveus arrel de l'atemptat de Noruega, al qual doncs vam estar tots d'acord a parlar i a condemnar aquell atemptat i sobretot també aquelles actituds xenòfobes i racistes que havien portat doncs en aquell desgraciat atemptat en què van morir moltes persones. Per tant, crec que posar en dubte el posicionament d'aquest Ajuntament en relació a aquests temes no és bo i per tant un cop més si cal posicionar-nos doncs ens hi posicionem. Això no és cap problema, al contrari, jo crec que cal fer-ho tantes vegades com sigui necessari. En la llibertat d'expressió, en la llibertat d'expressió el senyor Lolit ha parlat d'escassos personals, jo si vol li explico una llista llarga de les vegades que no he pogut exercir la meva llibertat d'expressió i també he sigut insultades per persones presents en aquest plenari, fins i tot una vegada em van tirar una galleda de fems en una parada de Sant Jordi perquè jo doncs lliurement expressava i explicava el projecte del Partit Popular i els que tenia davant no els hi agradaven. Per tant, la llibertat d'expressió s'ha de defensar sempre i tant, però la llibertat d'expressió també doncs s'ha d'anar en compte de que quan l'exerceixes no trenquis la llibertat d'expressió del costat o no li facis fins i tot mal alguna vegada. Per tant, escolti, nosaltres, en aquí s'ha dit, si vostès haguessin estat d'acord en separar els punts d'aquesta moció, possiblement en el que parlen del que jo li acabo de dir, tindrien el nostre recolzament. Ara, si mantenen la seva opció de mantenir-ho tot junt, no el tindran. I no el tindran perquè en el punt 4 i en el punt 5è, que és la part final de l'exposició que ha fet la portaveu de la CUP en aquesta moció, nosaltres ni estem d'acord ni la compartim, ni des de l'última lletra fins a l'última. Tot el que vostè ha explicat dels fets policials, nosaltres no ho compartim, senyora Pujolàs, i per tant, en aquest sentit, nosaltres no li donarem suport en aquesta moció. En el punt 5è, perquè no hi estem d'acord ni ho compartim, i en el punt 4, perquè crec que és una ingerència a la justícia que tampoc li correspon en aquest plenari fer-la. Per tant, si vostè accepta a votar per separat el punt 1, el punt 2 i el punt 3 tindrà el nostre recolzament, en el punt 4 i en el punt 5è no, i si no accepta votar-ho per separat, el nostre vot serà en contra de tota la moció. Moltes gràcies. Vam ser nosaltres qui vam proposar prendre aquell acord que ja vam prendre doncs, en el seu moment denunciant i posicionant-nos en contra de qualsevol tendència xenòfoba i racista, per descomptat doncs, que no podríem no donar suport en aquesta moció en tot allò que denuncia aquestes actituds i aquests posicionaments. Per descomptat també que el suport i reconeixement a les iniciatives ciutadanes que tenen per objectiu promoure la cohesió social i la convivència li donem tot, absolutament, i que el dret de manifestació i la llibertat d'expressió hem demostrat reiteradament doncs, que en som uns aferrissats defensors. Però pel que fa als punts quart i cinquè, doncs, tenim també dificultat per poder-los votar exactament en la literalitat en què estan escrits. Lamentem que sigui així perquè ens hauria agradat doncs, poder-los donar suport, però realment jo crec que no és, aquest ple no es pot, no pot demanar que se li retirin causes a algú que tampoc tenim la informació suficient per saber de quines
de quines causes estem parlant, tot i que ho podem suposar, però és de la manera que està redactat, la veritat és que és difícil poder-ho votar en contra. Igualment, amb el darrer punt, el cinquè, a nosaltres ens sembla que és difícil que puguem votar això, perquè és que no tenim tampoc cap constància de que existeixin aquests fitxers, i en fi, també és molt suposar donar per descomptat que és així, no? Per tant, tot el nostre suport en la denúncia de les actituds xenòfobes i racistes, només faltaria, tot el nostre suport al dret de manifestació i a la llibertat d'expressió, tot el nostre suport i el nostre treball actiu de molts i molts anys, i el que continuarà sent així en el futur, a la cohesió social i a la convivència. Però ja dic, els punts quart i cinquè ens hauria agradat molt poder arribar al consens amb la CUP, no ha estat possible. Esperem que la propera vegada sigui així. Tres punts els votarem a favor i els dos darrers els votarem en contra. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo li torno a demanar al senyor Jordi Navarro, com a regidor de la CUP i portaveu, el mateix que li he demanat avui per telèfon i el mateix que vaig demanar el divendres per telèfon. Crec que tenim una oportunitat per aprovar tres punts que tots hi coincidim, i aquí tots els grups ho han manifestat, i torno a reiterar-li que la predisposició és aquesta. Perquè els altres dos suposen un greu problema, perquè un suposa una interferència en un món que no podem interferir nosaltres, i el darrer, evidentment, està donant per suposat un fet que realment és molt greu, i que si realment existissin aquests fitxers, evidentment els haurien de denunciar, i com s'ha dit en aquest ple, hauria de ser els tribunals de justícia que haurien d'actuar i no aquest consistori. Per tant, jo li torno a demanar, per la idea molt clara i pels valors que defensa el meu grup, és a dir, que donem totalment suport als tres primers punts, i li demanaríem, perquè també ho ha dit el senyor Joan Olòriz fa un moment, que seria molt positiu que des d'aquest ajuntament poguéssim estendre la mà a una problemàtica existent a Salt, i avui tenim l'oportunitat per poder-ho fer, i seria una llàstima no poder-ho fer per voler mantindre o fixar aquests punts que hi ha des de la Junta de Govern, com la Junta de Portaveus, com posterioritat, jo personalment, que l'he telefonat, li hem reiterat la voluntat de poder fer aquesta transició, aquest canvi, per poder votar a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres, en aquest cas, no canviem d'opinió i volem mantenir la moció tal com està i votant-la en bloc, perquè ja ha quedat manifest el suport dels grups, dels diferents grups municipals, en els tres primers punts, però ens sembla que treure el quart i el cinquè és desvirtuar la moció. I ens sembla que si aquest suport que defensen tan clarament en els tres primers punts fos de veritat tan clar, no hauríem de tenir cap problema en votar a favor del punt quart i cinquè. Nosaltres, amb els pocs mesos que estem a l'Ajuntament, ja n'hem après una miqueta en aquests mesos, i ja hem vist que en el llenguatge moltes vegades s'amaguen les excuses per rebaixar el contingut de les mocions. Nosaltres entenem que mostrar la nostra solidaritat amb les dues persones encausades no té per què suposar cap problema per aquest ple. I a més a més, l'existència de fitxers policials que vostès diuen que no sabem si existeixen, existeixen des del punt que dues persones han rebut a casa seva una citació i una acusació d'haver estat en una manifestació quan en cap moment van ser identificades en l'acte. Això és il·legal. Si aquestes persones no tenen antecedents penals, els Mossos d'Esquadra no tenen dret a tenir la seva fitxa personal, les seves dades personals i el seu telèfon. Des del moment que aquestes persones reben a casa seva una citació i una denúncia, doncs és que s'han utilitzat uns fitxers il·legals. Llavors nosaltres, com a ajuntament i com a representants de la ciutadania de la nostra ciutat, doncs hem de poder denunciar això. I si de veritat la justícia és justa, doncs això no hauria d'existir. A més, la ingerència que vostès diuen en la justícia no és veritat, no ens estem posant en la justícia. Nosaltres, com a representants polítics, tenim dret a demanar als representants polítics de la Generalitat, els que porten la Conselleria d'Interior, que dirigeixi el cos policial que li toca dirigir, que són els Mossos d'Esquadra, i que acabi amb les pràctiques dels fitxers policials que estan duent a terme. Bé, i senzillament que mantindrem la moció també, perquè és un compromís que hem pres amb la campanya pel dret a manifestar-nos, i ens sembla que les coses hem de ser valents i començar-les a dir pel seu nom, i les coses són així. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyora Pujolà. Passem, si no hi ha més intervencions, passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Vots en contra. Abstencions. Queda rebutjat per 13 vots en contra, 7 abstencions i 5 vots a favor. Passem al següent punt de l'ordre del dia, no hi ha mocions urgents, a l'apartat de pregs i preguntes.